La percepció de la ciutat canvia segons el mètode i el mode d'observació. La ciutat vista des del cotxe és diferent a la ciutat passejada, a la ciutat fotografiada o a la ciutat vista des de l'aire. Avui anem a conèixer un espai singular de la ciutat de València, l'espai de la costa, des de la Patacona a la Punta. Un triangle que es troba delimitat per l'autopista de Barcelona, l'Avinguda d'Aragó i l'autovia del Saler. Els camins a la mar, llocs que sols des de la lògica de la seva relació amb la mar poden explicar-se i transformar-se. Es tracta d'un trencaclosques complex. Paga la pena contemplar qualsevol plànol de la ciutat de fa 120 anys per comprovar com aquell fil urbà que unia la ciutat a la mar ha esdevingut un teixit dens, tot i que encara trobem forats de futur incert. Socialment, sempre ha estat una part de la ciutat popular i treballadora. La revalorització de l'Avinguda de Blasco Ibáñez, el passeig marítim, el soterrament de la via i a grans trets el Pla General de 1988 ha fet que tota la façana marítima adquirisca un ús terciari d'oci. Això s'ha traduït en projectes com la Copa d'Amèrica, la Fórmula 1, el projecte del Port Vell o el de la Marina. En tot aquest espai tenim una barreja d'usos, és molt heterogeni el teixit, igual hi ha residència popular, hi ha indústria, encara que queda poca, hi ha zones d'un estat d'urbanització lamentable, com Nazaret i com la Malvarrosa, que ara veurem, i al mateix temps hi ha alguns llocs, com l'Avinguda de França o al final de l'Avinguda del Port, que prefiguren una certa València, més o menys la nova València que es diu, de luxe. El que passa és que és una realitat tan complexa que cal tindre molta imaginació per saber estructurar-la. Estem a punt de girar a l'inici de Blasco Ibáñez, un projecte de 1891 que encara és polèmic per la prolongació. Un projecte que està fet a trossos. Se va dissenyar com una mena d'alternativa a l'Avinguda del Port, que era massa sorollosa per a que pogueren passejar els carruatges de les xiques casaderes. El que passa és que, com passa en aquesta ciutat, els projectes duren, en aquest cas, més de 100 anys, s'executen en contextos històrics diferents i és prou complicat seguir la pista i entendre una mica el per què. Al segle XIX, aquesta zona era tot horta. La ciutat estava darrere i es connectava amb la mar pel Camí Vell, un tram prou dolent per circular. És per això que a partir de 1803 es va començar l'obra de l'actual Avinguda del Port. Així, Blasco Ibáñez es divideix en 3 parts fonamentals. El primer tram, l'original, arribava fins l'Avinguda d'Aragó. Estava envoltat de xalets i tenia horta al mig. Després, prolongaren l'avinguda fins Manuel Candela, sense respectar el primer tram, i urbanitzaren desigualment als costats, mentre mantingueren horta en la part intermèdia. Aquest model no era sostenible i l'horta va ser també urbanitzada. L'últim tram se va donar llicències abans d'urbanitzar-lo i en 1979, quan arribarà el govern d'Esquerra a la ciutat, ja estaven les llicències donades i enmig de lo que és l'avinguda hi havia encara alqueries, horta. Era una aventura arribar a les cases. Està ara en la discussió de si l'avinguda hi ha que dur-la de recta a la mar, cosa que jo crec que és una bestiesa, o no. A més, tenint altres avingudes com les del Port, Tarongers i França, no és urbanísticament necessari cap altre accés directe a la mar. Girem ara per Manuel Candela i anem cap a Tarongers, una avinguda que ha suposat una bona connexió entre la ciutat i la façana marítima. Trobem a un costat del tramvia la Universitat Politècnica i a la dreta el campus dels Tarongers de la Universitat de València. L'avinguda dels Tarongers desemboca en una rotonda, per on antigament passava el tren. La via es va soterrar al 1988 i així es va eliminar una de les principals barreres que separava els poblats marítims de la ciutat. Ara es coneix com el Bulevard de Serreria, tot i que no té estructura de bulevard. Ara anem al passeig marítim, que és una altra de les coses que han fet que se revaloritzi tot aquest espai, que és un passeig marítim que junt al Jardí del Túria són les dues coses que més èxit han tingut popularment parlant. Que per cert, aquest passeig, en lloc de continuar el passeig marítim, que és el que tenien que haver fet, fa un 4,
per manca de posar-se d'acord. I és una llàstima perquè se podia haver continuat el mateix disseny del passeig marítim fins a, com a mínim, el final del terme de la Moralla. El mar blau, preciós, cases mirant a la mar, altes verticals, 3 altures o 2 altures, baixa densitat, però en lloc de mirar a la mar, en perpendiculars a la mar, que és una cosa que jo no havia vist mai. Jo d'aprofitar el sol i la mar i l'aire i la brisa per treure més diners se fa, agafes tortícolis, si vols mirar a la mar. Girem per l'Avinguda de la Malvarrosa, una de les artèries principals del barri amb el mateix nom, situat vora mar i considerat de molt baixa qualitat urbanística. A principi de segle era terrenys d'horta, hi havia prou residències d'estiu de la burgesia valenciana i una fàbrica de perfums d'un francès que s'afincà, que tenia, per això es diu Malvarrosa, perquè sé que quan regaven Malvarrosa. A poc se va anar prenent de finques, moltes d'elles de grups de la postguerra, per a donar habitatge a la gent que treballava en la indústria del port o prop del port. Ací es concentren molts dels grups de la postguerra, edificacions oficials de l'època construïdes durant els anys 40 o 50 com a conseqüència de l'augment demogràfic. Serviren per donar habitatge als treballadors de la zona. La indústria va començar a ser important ací des de la Primera Guerra Mundial, en què aparegueren la Unió Naval de Levante o la Cross. Les construccions compleixen la mateixa estructura. Són d'illa tancada o semitancada, amb pati interior. Són grups fets per l'obra sindical de l'hogar, les anomenades regiones devastades. Tenim el grup d'astilleros, o de Girón, que es diu, que és un altre grup prou important, de prou vivendes. Però després el contrast en el carrer de la Reina, que és del Cabanyal, que tot i que és el carrer principal, té una qualitat arquitectònica i paisatgística que no té aquesta avinguda. I ara anem a agafar Eugenia Viñas en la part de la platja del Cabanyal, que és la que més degradada està, on més conflictes hi ha per la prolongació. La base econòmica del Cabanyal fins la postguerra era la pesca, una activitat que a hores d'ara és residual. Abans era un barri de pescadors i totes les edificacions eren productives per a l'ofici. Estaven al servei dels treballadors. Trobem edificis molt significatius, com la Casa dels Bous, la fàbrica de gel o la llotja dels pescadors, una nau industrial amb un important valor arquitectònic que data de 1909 i ha estat convertida en habitatge. Ara anem a veure la joia de la Corona, que a més està amenaçada per la prolongació, que és la llotja dels pescadors. És un edifici catalogat, supercatalogat, i que no mereixeria ser enderrocat. Una operació privada ha convertit la piscina tradicional de les Arenes en un monstre de gran densitat, donant lloc al nou balneari de les Arenes. Una operació que no queda massa clar si serà rentable. És un excés volumètric i un estil prou coent, acabar en aquests pilindolos imperials. I ara anem a anar per ací per agafar tot el lluc, que ja dic que és el carrer que separa la costa del Cabanyal de l'interior. El visitarem d'esquerra a dreta. És un carrer curiós. Fixeu-vos en la heterogeneïtat d'estils i d'altures. Un forat de 100 metres d'amplària, on ara trobem una zona esportiva, trenca l'estil del carrer. La major part de les vivendes es troben molt degradades i ocupades per gent de molt baixa renda, conformant un teixit social delicat i conflictiu. Al llarg del carrer Doctor Lluc trobem molts dels grups de la postguerra, com els de Ruiz Jarabo, la Virgen del Sufragio i Benassal. Són tots edificis homogenis, tots regulars, tots de maçana interior, maçana tancada, producte de postguerra, de vivenda oficial. I anem a veure si podem aparcar el cotxe i donar un passeig pel Cabanyal rapidet i mirar l'ambient del mercat. Estem en la part de continuació de l'Escobanyet del Cabanyal i anem buscant un carrer que se diu Bascobanyet també, que és aquest així, i la ronda de Sant Pere, que està a la dreta, perquè té un paisatge de Beirut, perquè hi ha hagut molts enderrocaments i per tant està molt degradat el teixit urbà perquè no s'ha reconstruït. I aquest és el paisatge que deia jo, pla de rehabilitació del Cabanyal Canyamelar. Esta part no està protegida per el Vic i per tant diríem així se pot derruir, se pot enderrocar. No cal permís de Misteri
de Madrid ni res. A la qual cosa han fet molt de mal. Fins que trobem les parades del mercat i veurem l'ambient, que és un ambient molt festiu i molt popular. Aquest és el carrer Sant Pere, que fa una mena de T en el projecte de prolongació, i això és una mena de perpendicular. I és el lloc que, clar, com se veu que és l'immediat a les Cabanyes, és el que està més heredat. Aquest és el carrer dels pescadors, i anem recte. Se pot veure que els carrers del Cabanyal són tots molt llargs, que arriben des del port fins al tramvia, carrers tots uniformes, paral·lels al mar, molt ben ventilats, perquè aquestes travesseres permeten que l'aire de la mar vinga, això que deia l'alcaldessa, que era un barri mal aireado i no sé què, és al contrari, aquest barri, urbanísticament parlant, està molt ben dissenyat. És molt més higiènic que molts altres, inclús de renda alta de la ciutat. El carrer dels Àngels, on veu, hi ha uns forats, i aquest era un dels eixos que alguns deien que podia ser un eix important de comunicació del Cabanyal, de vertical, el carrer de pescadors. Ja comença a sentir-se el soroll del mercat. Així al Cabanyal hi ha un llibre que parla de les 300 cases de ceràmica populista interessant, i un conjunt de cases que estan rehabilitades per dins i tot i que són llocs per viure de molta qualitat. Hem arribat a la primera travessera del mercat.